Gràcies, Elias. Gràcies, Degà. Jo sí que em vaig atrevir a parlar en valencià perquè, entre altres coses, és la meva llengua materna. Com comentava Degà, quan l'Isabel va comentar la possibilitat de participar en aquest acte, va fer una il·lusió especial. I vos dic el per què. Com que sé que hi ha persones que parlaran molt i molt bé del que és el llibre, jo volia fer-vos, ja que estem en confiança, també una confessió. I és que, si bé estimem moltíssim tots els meus companys, jo crec que entre Vicent i jo hi ha una connexió especial. I la confessió ve ara. I aquesta connexió jo penso que és perquè els dos som de pobles molt xicotets. Sempre hem d'explicar on està el nostre poble. És de la Granja, a la Costera, i jo soc de Quart de les Valls, al Camp de Morvedre. Però hi ha més, i és que els dos estem vinculats a la música de banda, i a més, els dos al clarinet, i ell molt millor que jo. Vicent toca molt millor que jo. I clar, ja tenim així un tipus de connexió entre Vicent i jo, no? Podríem dir. Però és que hi ha més. Hi ha un quart factor, que és el que jo penso que recollís i que dona sentit al que sent per aquest llibre i a l'acte en què avui m'han permès participar, i és que els dos tenim una passió per la llengua, per la nostra llengua, la llengua en la que treballem, en la que sentim, en la que vivim, en la que estimem, i també per la comunicació en general, no només per els mitjans de comunicació, sinó la comunicació en general. Què és el que té aquest llibre que em fa aquesta especial il·lusió? Que uneix aquests dos aspectes d'aquest últim factor que fa que estem especialment connectats, la llengua i la comunicació. I en aquest sentit, només puc donar les gràcies als autors que han fet el llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencians, que l'han fet possible, perquè ens dona unes pautes per a fer-nos entendre. És a dir, són unes pautes per a la llengua oral, no és per a la llengua escrita, i són molt diferents. La llengua escrita, quan entenem una cosa, podem tornar a llegir, perquè no hem entès. Però quan estem parlant, tot allò que no se'ns entén, és impossible que tornem a... Sí, podem fer-ho. Si és un vídeo o un DVD, podem tornar enrere i tornar-ho a posar. Això no ens ocorre quan parlem de mitjans audiovisuals i hem de fer-nos entendre i ser clars i que la gent ens senta amb naturalitat, sense artificis, sense veure res estrany. Això no implica que hagin de rebaixar-nos i parlar de qualsevol manera. El llibre el que ens proposa és, des de la correcció, fer-nos entendre, i això és molt. Perquè suposa que anem a transmetre als nostres espectadors, a la gent que ens escolta, la naturalitat de viure en una llengua però des de la correcció. I això és el que planteja aquest llibre. Sense més pretensions, en té moltes, perquè ens facilita unes pautes flexibles per a que ens adaptem i que tots els mitjans, siguin els que siguin, ens puguem fer entendre. I dic que s'adaptem perquè planteja pautes diferents per als gèneres, reportatges, documentals. És flexible, no tenim que seguir les mateixes pautes de normativa, diguem-ne. I és per això que és també important, el que comentava el Degà, que el primer capítol del llibre, el primer apartat, és elocució i pronunciació, que és no només la llengua escrita, sinó la llengua oral. Com hem d'entonar, com hem d'expressar-se, per a que sempre estiga acord o siga la manera adequada al mitjà del gènere en el que estem treballant. Inclou temes de doblatges, pel·lícules, concursos, reportatges, documentals, i cada una d'aquestes coses és distinta. El que té este manual, dic, és que està molt arrelat a la realitat quotidiana dels nostres mitjans. I des d'aquesta naturalitat, des d'aquest arrelament a el que és la realitat natural dels nostres mitjans, planteja una flexibilitat que no ens cohibeix, no ens imposa, però sí que ens fa ser correctes. I des de la correcció jo penso que és el punt on entrem nosaltres a mantindre aquesta correcció, a continuar en ella, a adaptar-nos, a fer-nos entendre, però sempre sense obviar que la llengua és una, que és correcta i que la devem usar de la millor manera possible, conscients també que tenim un alcance i un potencial molt elevat els mitjans de comunicació i ho devem a la societat, devem el que podem contribuir a enriquir aquest element clau del patrimoni valencià que és la nostra llengua. Devem i es nodrim del sentiment i del que ens aporta la nostra societat, però també tenim moltíssim que aportar.
I és per això que aquest llibre, com bé dia el degà, dia Elias, ha de ser el nostre llibre de capçalera, jo penso, el meu ja ho és, ja el tinc a la meva tauleta de nit, i ha de ser, jo penso, el llibre de capçalera de tots aquells que sentim la llengua com a propi i que som conscients del potencial que tenim. I és per això, i acabe, que si som conscients del que els estic dient i també de que tota pedreta fa paret, només és que estem així, ja podem fer quasi un mur, si us sembla, la llengua. Vull acabar animant-nos a tots a fer un bon ús del llibre perquè és molt pràctic, és molt didàctic, molt pedagògic i pot ser molt útil no només per a nosaltres, els mitjans de comunicació, per als professionals, sinó també per a difondre aquest ús correcte, flexible i adequat de la nostra llengua que es mereix la nostra societat, que al cap i a la fi és la base del nostre treball de cada dia. És per això que vull donar les gràcies als que han fet possible aquest llibre i no m'estenc més perquè de segur que els companys a la taula tenen coses molt interessants a dir. Tiene la palabra el señor don